Sí, és molt important, més aviat que per intentar buscar aquesta tercera, segona posició, no? Que és una miqueta ara mateix el que hem d'intentar, no? Que el play-off no creuar-nos amb el Barceloneta. Ja aquesta quarta plaça ja la teníem assegurada, doncs ara el que havíem de buscar és això, no? Intentar quedar tercers i aviam si segons, no? Però bueno, ara tenim un partit molt important de cara a la setmana que ve amb el Sabadell i aquí serà molt important que durant les quatre parts estiguem molt centrats.